Bé, avui volarem fins les piràmides de Mèxic. Estem a la Ribera Maya, a l'aeroport de Chichen Itza International Airport, i provarem d'atensar-nos a les piràmides, fer una volta al voltant i tornar. A veure, comencem a... L'avioneta preparada. El primer que cal fer és engegar les bateries, vale? I també engegar això està apagat. Vale. Engegar també el pitot. Vale. Ara fem la volta al voltant. Això bé. Això també. Està bé. Oh, està deslligat. Això en xocs fora. Pales bé. Amb tot els xocs. Està deslligada i tot. Vale. Perfecte. Que és un vol turístic, per tant, portem maletes. Bueno. Vale, ara... Fem una inspecció, tot bé. Combustible. Està patant. Vale. Els fems estan posats. Bueno, doncs... Tenim la tenim posada. Ara... Posem en marxa el... Circle around, hem fet... 26 graus, va. Obrim el pas a gasoil al màxim. Això està... Ah, ja sé. Això que petava és que està el freno. Ai, el tren avall. Bueno. Primer és posar la bomba en marxa. Ai, no. Combustible. Uf. Posar les bombes de combustible. Estan posades. Després portem el combustible fins al capçal del motor. 4, 5, 6. Vale. Això tenim, ara és magnetos a marxa. I això en marxa, no? Tenim això posat, ara. Direcció, això està a 245. Va, això està fatal. Dos 45. Vale, altímetro està a 194, aquest aeroport està a 96, o sigui, això està... Vale, passat, 96, vale. Ara posem en marxa.
els sistemes. Això està en marxa. Està en marxa. El fuel entra bé. L'oli no, la temperatura de l'oli està normaleta. Combustible, jo crec que per aquest vol serà més que suficient. Busquem la pista. Sortirem per la pista 10. La cabina. Així sigui més. Opa. Joc de la pista. Posem en marxa. Vale. Marxa. Perfecte. De marxa el localitzador. Els llums posem aquí. Tot. Vinga. Anirem cap al final de la pista. Ja hi girarem. Aquí tenim un vent de cara. Hi ha una pista 10 que és la que ens faria vent de cara. Puta.
Doncs posem de cara a la pista. Posem el freno. Està posat, opa, i ara ho farà més. Fondo tot. Tots estan posats, vale. Posem el fa, i ara apretem el punt. Ara deixem-els parar. Quan arribem a 5 nusos, bueno, 90 nusos, ja pot sortir. Bueno, ja estem aquí. Opa. Ara, 3 munt. I flops amunt. Ara podem tallar una mica de gas. Gas i una mica pans d'hèlice per no deixar-nos. 2.500, unes 1.800 revolucions. Girant. A poc. Ascendent. Ascendent. Això, més o menys, estem. Crec que són aquestes centres que anem allà. De gas sembla que anem bé. Ja estem a prop de les piràmides, jo crec. 2,5 milles nàutiques.
No, estem aquí, a veure, passant aquí. Els hem vist. Déu-n'hi-do. Farem una segona passada, a veure com... Una volta estem fent aquí. Txu. Bueno, fet, pararem a atacar allà. És una vol molt curt, però bueno, per veure les piràmides aquestes. Bueno, un problema així. És aquella pista que se veu allà al fons. It's full. Hauríem de frenar. Està. Estem frenant a poc a poc. Tot i així, això va molt de pressa. Coi, no podem baixar els 100 nusos. Els flaps posats,
estem a 100 usos. Potser sí que estic fent una cara. Va, que buscar... Uah, que atacatge amb super... amb rebot i tot. Estem entrant aquí. Tots amunt. Ja aparcarem aquí. Això està el carretó. I està bé això, o sigui. Accepto això. Llums a baix. Doncs no, papam. Això està tot tancat. He posat els frens. Està el som. Tanquem el gas. I tot fora. Això fora. La bomba fora. Bueno, tot. Vale, doncs ara bateries fora.
Vale, això fora. Això fora. Fora. Ja podem obrir això, no? Tanquem tot. Bueno, això és molt ràpid, val bastant ràpid està bé de fer les faccions, no? Això està refredant. Que tot sembla estar bé. Tot sembla que està bé. Tot està bé. Vale. Tot això està bé. I aquí sembla que estigui tot anant bé. Tot bé. Va. Pues vinga. Pues ho deixem aquí. Surt un vol bastant curt, és només la volta a les piràmides aquest vol. Doncs, i mira, ja l'hem fet. Vinga. Que vagi bé, ho deixem aquí i fins al pròxim. Adéu.